Fins i tot a l'illa més remota del món, he pogut muntar el meu negoci. A CaixaBank sabem que tot és possible si tens algú a prop. A l'illa més remota... I aquí. Per això, a Microbank, donem suport a milers d'emprenedors perquè compleixin els seus somnis. CaixaBank. Tu i jo. Nosaltres.